que pressupost intenta clarificar, intenta aclarir els conceptes d'aquesta política que té que ser, aquests impostos que tenen que ser el més justos possibles i el més equitatius possibles conforme a la situació personal i econòmica de cada una de les persones que viuen en la nostra comunitat. I per tant, aquesta política fiscal que a més vol ser dinamitzadora. En quin sentit? Doncs vol crear beneficis fiscals per a totes aquelles persones, dones, emprenedors, persones que creen una nova empresa, que volen aspirar a tenir un negoci, a fer gran aquesta comunitat en un negoci, ajudar-los fiscalment per a que puguen treballar, per a que puguen portar a terme aquest projecte tan important que és crear futur, crear empreses, crear empleo, crear economia en la nostra comunitat valenciana. I jo crec que dins d'això està poder fer endavant una política de rebaixa dels impostos i també de tractar personalment aquelles situacions econòmiques, com vos he dit. El tema de la vivenda, el president Francesc Camps va anunciar-ho, una ajuda fiscal per ajudar a les persones en les hipoteques quan tenen una situació delicada, per a poder aplicar aquestes bonificacions fiscals i respondre a aquestes necessitats que n'hi ha socialment. La política és que l'administració responga a la necessitat que n'hi ha. Un problema, una solució. Un problema, una solució. I sempre que siga el problema real. Avui són les hipoteques, avui són les empreses que sorgeixen, les empreses que volen fer-se fortes, les empreses que volen tindre noves tecnologies, ser respetuoses en el mig ambient, poder ajudar-los fiscalment, poder ajudar-los econòmicament per a que puguen fer aquest tipus d'iniciativa que a tots ens fa gran al final. Però, evidentment, tenim que ser realistes. Què és el millor que podem oferir en la comunitat valenciana? El millor. Fa molts anys, quan se parlava de platges, quan se parlava de turisme, la comunitat valenciana era un referent. Avui continua sent-ho, però és el nostre fort i això és una realitat. Per això, el Partit Popular aposta de forma molt clara tant per aquest turisme d'excel·lència a les nostres platges, aconseguir que totes siguem un litoral blau, que totes les nostres platges siguin atractives al turisme, com per aquest turisme interior tan ric que tenim i que tenim que poder potenciar-ho. Aquest és el nostre fort. Mireu, en l'organització dels últims events esportius, l'America's Cup, la Fórmula 1, tot el que s'ha produït en València, han generat 8.000 milions d'euros d'inversió, 235.000 empleus, 52 milions de visites a la comunitat valenciana de turisme. Això és la repercussió econòmica, això és el nostre fort de la comunitat valenciana i és algo molt clar. Volem apostar per el turisme, volem apostar per l'excel·lència de les nostres platges, volem apostar per aquest turisme interior que no se coneix i que tenim que donar a conèixer i volem apostar per seguir sent aquesta comunitat que s'atreveix i que organitza de forma increïble events esportius, events que donen a conèixer la nostra comunitat en el món. En el món. És el més important que tenim. Que estiguem orgullosos de la nostra comunitat i que puguem donar a conèixer-la en el món. I realment necessitem molta ajuda i en el tema de l'organització de grans events s'ha necessitat molta ajuda. I per això parlarem concret de política d'infraestructures. Evidentment que necessitem per als nostres reis comercials, per al nostre futur, unes bones infraestructures. Necessitem l'AVE, el corredor mediterrani, necessitem descongestionar els nostres aeroports, necessitem ser una base estratègica d'intercanvis comercials, aprofitar les nostres instal·lacions i aquesta és la nostra aposta. Però per a això podem anar de la mà del govern central, hauríem d'anar de la mà del govern central. Però jo us dic que la meva experiència, que potser és una opinió, és que el govern central no li caem molt bé. No. Sí, som els primers de la classe, som els que han fet els nostres deures, som els que s'han estudiat l'examen i ho han fet tot, però
no li acabem de caure massa bé. Entonces, possiblement, perquè hem aconseguit a soles, amb el nostre esforç i amb la nostra valentia, moltes coses i es pensaven que no anem a fer. I vos tinc que dir que en els últims mesos, com a diputada nacional, he pogut observar que és un govern central que no acaba de confiar en les persones, que evidentment no confia en la comunitat valenciana, no aposta per la comunitat valenciana. Us tinc que dir que en els pressupostos generals de l'Estat estem realment marginats, que la inversió del govern en tota la comunitat valenciana és la mateixa xifra o inferior a la que s'invertís només en Barcelona, la ciutat de Barcelona, i que per això realment necessitem seguir dient al govern central que estem així, que sí que podem fer les coses, sabem fer les coses, les anem a fer igual, però tenen que reconèixer que així viuen valencians, que així ens tenen que ajudar. I en aquest sentit, en la ponència, la reivindicació molt clara de la necessitat de la comunitat valenciana en infraestructures, en el reconeixement, que ja ho he sentit diverses voltes, que són 5 milions de valencians, no són 4, són 5. I aquest milió de valencians, a tots els efectes econòmics, en ajuda sanitària, educativa, ens fa falta, i ens fa falta per a poder portar endavant aquesta política d'ajuda a les famílies, a les persones, a les persones que viuen en la nostra comunitat. Anem a adoptar un paper molt clar de reivindicació. Necessitem que ens vegin, que ens miren, que sàpiguen que estem ahí, que ens ajuden, però no anem a desanimar-se si no ho fan, perquè anem a seguir endavant. I anem a seguir endavant perquè li ho diguem a la gent. I en aquest sentit, evidentment, tots els èxits que tinguem en la comunitat valenciana seran èxits a nivell nacional, però anem a aconseguir-ho, anem a seguir endavant, anem a fer de la nostra comunitat valenciana els pròxims 4 anys la millor comunitat. Com us he dit, estem en el millor lloc per a eixir al cap de la fila d'esta crisi econòmica. Estem en el millor lloc perquè tenim un president molt conscient d'esta situació econòmica desfavorable. Tenim molt clares quines són les línies d'actuació, però us tinc que dir dos línies d'actuació molt clares. Una, han fet la primera transformació de la comunitat valenciana. Anem a buscar la segona transformació. Tenim les instal·lacions, les infraestructures, la gent, tenim els valencians motivats, il·lusionats. Ara anem a per aquesta segona transformació. Si hem aconseguit projectar a la nostra comunitat en els últims anys, anem a continuar en aquesta política de projecció internacional, apostant per generar aquest creixement econòmic en aquesta comunitat a través del comerç, de l'empleu, de les pimes, de les noves tecnologies, de les infraestructures, i anem a fer-ho també de forma que les persones es sentisquen identificats en els seus polítics. Este congrés que ens espera el dissabte vos va donar una sensació molt clara. La sensació és que som els valencians en el Partit Popular. No és un congrés d'un partit que té lluites internes entre secretaris generals, famílies de partits, uno que me va votar a mi, no?